Benvinguts a Europa, l'espai de Mola Televisió amb l'actualitat més destacada de la Unió Europea. Avui comencem amb unes ajudes cada cop més específiques. Menys ajudes, però més específiques. Amb aquesta frase podem resumir els últims 6 anys de les ajudes estatals que concedeix la Comissió Europea. Les dades fetes públiques no deixen marge pel dubte. El total de les ajudes és significativament menor avui que fa 6 anys, però al mateix temps, a l'hora de repartir, hi ha àmbits que han vist augmentada la seva partida. D'aquesta manera trobem que el desenvolupament regional, la investigació i el desenvolupament, les petites i les mitjanes empreses i la protecció del medi ambient reben més diners ara que fa 6 anys. En canvi, sectors com la indústria compensen els números perdent un tros important del pastís. En resum, gairebé tots els estats han destinat més del 85% de la seva ajuda a objectius dels anomenats horitzontals. La presidència portuguesa de la Unió Europea arriba al seu tram final i el Parlament Europeu ha estat l'escenari per fer-ne balanç. Durant la presidència de torn dels veïns peninsulars s'han viscut moments tan destacats com l'acord sobre el Tractat de Lisboa, que dota la Unió dels instruments per funcionar amb 27 estats membres, també l'ampliació de l'espai Schengen, o lliure pas sense controls fronterers, així com l'impuls de les relacions amb l'Àfrica i Brasil. El debat també ha donat peu a citar els altres grans moments de la setmana. El primer, la firma de la Carta Europea de Drets Fonamentals, i el segon, la també firma del pressupost de la Unió Europea per a l'any 2008. A continuació és moment de donar un cop d'ull a la premsa del dia i comprovar quins han estat els principals titulars europeus. El repàs ens l'acosta el nostre company Pep Montaner. Bon vespre, Pep. Bon vespre, Pere. Encetem el repàs de les notícies d'àmbit europeu que han marcat la jornada dels diaris de casa nostra. Primer de tot, el diari Avui ens porta cap al Regne Unit i és que tornen a perdre dades personals de 3 milions de britànics. La ministra britànica de Transport, Ruth Kelly, es va disculpar davant el Parlament per la pèrdua el mes de maig passat als Estats Units de dades personals de més de 3 milions de persones aspirants a conductors al Regne Unit. Entre la informació extraviada hi ha els noms, les direccions i els números de telèfons dels afectats, però no hi ha els números de les seves comptes bancàries ni de les targetes de crèdit, segons ha dit Kelly. Canviem de tema i el que fem ara és parlar de la Fórmula Verda, perquè porta a la Unió Europea les queixes contra el circuit de Fórmula 1 de València. Fórmula Verda, la plataforma contrària al circuit de Fórmula 1 de València, explicarà avui la denúncia que ha presentat a la Unió Europea contra l'Ajuntament de València i la Generalitat. L'organització delata, d'una banda, que l'administració valenciana no ha fet cap estudi d'impacte ambiental relatiu a la construcció del futur circuit urbà i, d'una altra, que no ha obert el projecte a la participació ciutadana. Canviem de tema i el que fem ara és parlar del soterrament de l'AMAT, perquè el conseller de Governació, Joan Puigcercós, va dir ahir que el govern de Catalunya trobaria bé que es colgués la línia de molt alta tensió, l'AMAT, com proposa el coordinador europeu de la interconnexió elèctrica entre els estats espanyols i francès, Mario Monti. La proposta pot satisfer molts dels qui ara s'hi oposen i pot ajudar a desencallar la situació, va afegir, però cal estudiar curosament l'informe de Monti. Amb aquesta notícia posem punt i final al repàs dels titulars d'àmbit europeu. Gràcies, com sempre, Pep. Continuem a Mi Europa amb l'espai a fons. La Unió Europea és un gegant. Ens pot semblar un laberint, però les oportunitats són nombroses i el camí per trobar-les està marcat. Un gran nombre de serveis ens guia enmig d'aquest entramat, perquè al final del camí haguem resolt els nostres problemes, o senzillament perquè estiguem millor que al principi del trajecte. Sobre aquests serveis a la nostra disposició parlem tot seguit. El Centre Europeu del Consumidor és una oficina pública d'atenció al consumidor present en qualsevol estat membre de la Unió Europea. La seva funció és, sobretot, donar informació o assistència als consumidors, bàsicament sobre l'adquisició d'un bé o l'ús d'un servei en un país diferent al propi. Per exemple, un ciutadà anglès pot informar-se sobre un bé adquirit al nostre país, o un ciutadà del nostre país es pot informar sobre un servei adquirit, per exemple, a Alemanya.
Un altre servei a disposició dels ciutadans i, a més, a les empreses, és Solvit. És un servei gratuït on acudir quan es considera que els nostres drets s'estan vulnerant, per exemple, per una mala aplicació de la llei o per una negativa d'homologació. La concepció del treball en equip de la xarxa Solvit permet que la majoria dels problemes se solucionin en un termini màxim de 10 setmanes. El Servei d'Orientació als Ciutadans és un servei que ofereix als ciutadans de tota Europa informació i assessorament específic individualitzat sobre els nostres drets. Al mateix temps, orienta cap a l'autoritat o l'organisme que pot resoldre el problema. És una eina ràpida que normalment dona resposta en uns 3 dies laborables, gratuït i que atén cada cas de manera personalitzada. Si amb tot això encara necessitéssiu d'un servei i no sabeu per on començar, la millor resposta la trobareu trucant per telèfon. Europe Direct és el telèfon d'informació gratuït únic europeu. Des de qualsevol país, en qualsevol de les llengües oficials, trobareu una resposta a la vostra pregunta. Al llarg de les imatges hem pogut veure els diferents enllaços als respectius serveis europeus. Tots ells estan disponibles, sempre que vulgueu, al blog d'iEuropa. Un recordatori amb el que posem punt i final al programa d'avui. Ens veiem demà a la mateixa hora i no deixeu de visitar tampoc la pàgina web de Mola Televisió, on trobareu tota la informació del programa i molta més del vostre interès. Gràcies per acompanyar-nos. Fins la propera.